Quin any es va fundar la Generalitat? Uf, no ho sé, no hi era jo. Des de Jaume I, potser. El 1900... Abans. És molt, molt antic. Va ser la Segona República, no? Abans. El segle XIX? Avui, abans. 1800... Abans. 1700... Abans. Abans de 1700? Sí. Clar, abans de la Guerra de Successió, no? 1650... Abans. Jope, doncs ni idea, eh? 1500? Abans. 400? Abans. Què dius? 1200... Més tard. 1300... El 1359. On es troba el Parlament de Catalunya? A Catalunya? Sí. Ai, pot ser? No. No soc de Barcelona, sí, no sé la localització exacta. Allà. On? A Barcelona. A on no? No em diguis carrers, perquè jo els carrers els porto fatal, eh? A la Ciutadella. Molt bé. I al Palau de la Generalitat? També a Barcelona, tampoc t'ho diré que no sé el carrer. A les Corts? Davant de l'Ajuntament de Barcelona. A la plaça Sant Jaume. Qui t'agradaria que fos el president o la presidenta de Catalunya que no estigui en l'àmbit polític? Peren Esteban. El Richard Gere. És bona Vilapuig. M'agradaria que fos alguna dona, perquè fos la primera presidenta. La Samantha Hudson. Mira, m'agrada molt sentir-lo i a més és que trobo que és molt intel·ligent. El Wyoming. La Rosalía. Quants diputats hi ha al Parlament de Catalunya? Uf, masses. Sobren. 12. Més. 52? Una mica més. 340? No tants. 135? Sí, senyor.